Pues bona tarda, avui és dia 5 d'agost de 2015 i estem en Àngel Cubeles Alfonso. Molt bé, que vostè és fill de Nonasp. Sí, senyora, sí. Quin any va néixer? L'any 30, el dia 6 de novembre del 1930. 30, molt bé. I vostè és el petit de 3 germans. Bueno, Bueno, 3 germans que no t'ho han explicat. sí. Soc no germà. Dels 3 germà de meitat. Sí, T'ho han explicat, això? sí. Vale. Així vostè, el seu pare, com seria? Antonio Cubeles Montsec. I ell era d'aquí de Nonasp també, eh? Sí, sí. Pastor. Era pastor. Pastor, sí. I quin any devia de néixer son pare? Com ho podríem... Ui, mare meva, això és una cosa ja... Pues sí. Meu pare fa anys que és mort ja i ja va morir també als 80 i pico d'anys. I fa anys que és mort, doncs, antes del segle anterior, Antes que del seria 99. com jo nascut del 30, ell del 1930, ell del 1920, 28 o 29. 1900 seria. 1920 i alguna cosa. No, dona, 1900 seria molt gran. 30 anys més que vostè. Sí. Sí. Molt bé. I el seu pare, els pares del seu pare eren d'aquí del poble? El meu pare sí és d'aquí del I poble. el iaio i la iaia, per part del pare? No, els iaios, el iaio, em sembla, i la iaia, això quasi t'ho haurà explicat alguna més ma germana ja, Sí. perquè ella és més gran, està més al corrent, però me fa l'efecte que la iaia i el iaio no eren per almenys un dels dos perteneixia més de la banda, no sé, de Favara o de Caspe. Tenia la família de Caspe, tot això, Molt bé. d'ell ja. Molt bé. I la seva mare? I la meva mare no l'he conegut. Quan vaig néixer jo, als 6 anys, 4 anys, tenia 4 anys, va morir. La meva mare era d'aquí, però era viuda ja, que ja tenia una noia que era anys més gran que ma germana. Li diuen Luisa a ma germana. I se la van emportar al morir la mare, que quan jo tenia 4 anys, aquesta caseta és d'ella, de la meva mare, se la van emportar els iaios que vivien a Lleida, tal figuetes que diuen de passats i tot això. I això, doncs, històries que són difícils de recordar per antigues que són, entens? Molt bé. Així vostè... I el nom de la seva mare? Ella seria Maria Cubeles, Maria Montsec. Maria Alfonso. Això mateix. Seria, claro, jo sóc Alfonso de segon Pallet, ella Alfonso. I era d'aquí del poble. Sí, ella sí, iaios? perquè estava servint a casa als Vilelles i tot això, a Carroc, i vivia al carrer de l'Arrabal, aquí a l'Arrabal vivia ella. I després, ja quan se va casar amb el pare, van vindre aquí, que és dels seus pares, la caseta està. Molt bé. I els iaios seus per part de mare? Com? Els seus iaios per part de mare? Això no em recordo, perquè ja et dic, de la meva mare no em pots preguntar res, ni et puc dir perquè, escolta, va morir ella, que jo tenia 4 anys, i jo no he sabut històries ni res de la meva mare, que ja tinc prou desgràcia. Perquè un fill que el pugen sense l'arrimo d'una mare, és molt seriós això, Ningú sap més que el qui ho viu. Sí. I així vostè de petit, quan va passar lo de la seva mare,
amb qui se va criar? Pues jo ja em va prendre, jo tinc que tenim família que eren d'aquí, però vivien a Reus. I em va prendre una cosina germana meua que m'era padrina. I em va prendre a Reus. Al morir-se la mare, a mi em van prendre a Reus i allí me vaig, hasta que el pare, que després al cap del temps que va ser, pues el pare se va buscar una altra dona, es va casar, bueno, se va casar en la mare, però quan jo me'n vaig anar, se va buscar una altra dona i era de Batea, aquella dona, la bateana que li diuen. I després ja me van replegar a mi, però jo, els anys que va tardar el pare, jo vaig estar a Reus, en la padrina. I allí, jugant, en crios així, en un patinet, tinc la desgràcia aquesta que camino així. Coses després que els metges no hi havia i la revolució i la guerra i tot això que va passar, pues entonces, pues, no res, això no ha caigut, no res, vam plegar i ja està. Jo jugava en un patinet, una cama allà davant i l'altra va fer cap allà detrás, el planet vaig quedar en terra, em van aixecar, claro, ja vam mal d'això, no res, i l'os de la cama fora de la cadera, que va saltar així al costat. I això no res. I així tan a set que no res, m'ha crescut la cama 8 centímetres menys que la bona. I fins últimament, que em vaig fer unes sabates, això, que els sabates, em vaig fer aquestes sabates, anava, doncs tu em diràs, un crió petit, recent de 17 o 8 anys, doncs anaves caminant i anaves fent de tot bé. Però si no, com t'has anat fent gran, has anat passant les conseqüències, en fi, després hi ha assumptes de guerra i tot això, que jo visco gràcies a la padrina, perquè va arribar un moment que ja estava malament, i aquí, qui viu una tia meva, la tia Josefina, que diuen, un germà del meu pare, la tia Josefina, la del bo, doncs vaig pujar aquí al poble, i el metge, un tal Ribot, que n'hi havia després, que ja és d'aquí, el metge, doncs aquell me va enguixar, diu, este no s'ha d'enguixar, em va enguixar des d'aquí fins a la punta del peu, tot enguixat. I em tenien aquí a la tia Josefina, la del bo, a dalt al Solonà, en una llitera, i allí estava nit i dia esteset. I així vaig, no sé, els mesos que hi vaig estar. I la meva padrina, esclar, està a Reus perquè el seu home era ferroviari. I estant a Reus, doncs, va dir, diu, dels viatges va pujar al cap de temps i va dir, diu, escolta, diu, el noi com està? Ah, diu, a dalt està. Va pujar, em va veure. No em podien tocar la punta del dit. Ella que s'hi agafa i diu, escolta, porta unes estiroles de podar vinya, m'agafa les estiroles des d'aquí fins a baix i m'ho va traure i després pagar a l'hospital, la mora vaig, a mora vinc, senyalat estic de l'esquena, de darrere i de tot arreu. Tenen cara que s'hi ven armat. I aquell cotxe de ras que pot allí. M'estava explicant com va vindre sa padrina i li va tallar el pis. Sí, després ja, doncs mira, I què li havia passat? Que se li havia fet gangrena o què li havia passat? Mira, si t'ensenyo, començo per aquí, un senyal. Aquí me s'enclavava el guix per acá dins de la carn, i tinc forats. A l'esquena, el metge va dir, gràcies a Déu, que per mil·límetres, o dècimes de mil·límetre, si toca un dia més la columna, que desgràcia per tota la vida. I tinc uns forats a la columna vertebral, que m'hi poden posar quasi els dits dins. Està a la columna. I per aquí la cama, després de la misèria que hi havia i tot això, estava poc fart de vindre-lo practicant aquí a posar addiccions de calcio, en fi. I així ha estat un procés, mira, així hem anat vivint, aguantant i res més. Molt bé. Així que va vindre sa padrina
I vostè se'n va anar... Bueno, no, jo em vaig que és quan el pare pues, se va casar en la de Batea, i al casar-se en la de Batea, que va fer esta dona i el pare pues, va reunir els fills perquè jo me va prendre la padrina, la de Reus. Ma germana la tenia una tia. Mon germà, hasta que es va casar el pare i la mare, mon germà lo tenia dida que era també de naixer mon germà, va morir sa mare i va prendre el crio una dona dida a Caspe. I aquell crio, quan el pare es va casar amb la meva mare, aquell xiquet el va anar a buscar i tenia, no sé, tenia potser un any, no sé el temps que tindria. Vostè se porta 3 anys en son germà. No tant, 2 anys mos portam. 2 anys, sí. 2 anys, perquè ell ha fet els 87, jo estic als 85, el dia 6 de novembre faig els 85, vull dir que, pues, bueno, la mare, quan el pare va anar a buscar, que es va casar amb la mare, i va veure que va anar a buscar el crió que el tenia nadida, el va portar, i mira com seria que un xiquet, no sé si tenia un any o que d'això, després els homes anaven en unes d'aixòs, com unes sarianes, una jaqueta negra en un nus aquí davant, i el pare, al perquinyó que portava, va agafar el noi i se'l va posar a la butxaca. A dins d'això es va baixar pel tren, ningú se'n va enterar que portava un xiquet. Li va donar un caramel, un cigarrillo que diem, i la mare, com va veure allò, diu, si jo sé això no em caso. Ho crió. N'anava a fer el cap i de tot, i en fi, coses que escolta. I res més, i així se va Que quedar. estava malalt, el seu germà Joaquín? No, no estava malalt. El que quan un agafa misèria, perquè va donar a una dida de Caspe, i el pare li va donar la millor cabra que tenia, una cabra de llet, però es criava el seu crió i a mon germà, i en una nafra se li va quedar al cap, un mal que se li va fer. És que aquella dona es preocupava dels seus fills, però aquell, doncs mira, una mica de llet, el que sigués, ja et dic, el va baixar que no era conegut. I la mare va dir això, diu, si jo hagués vist això, em caso amb tu. I la mare el va portar al metge i li va dir això, diu, tu tranquil, diu, li dones de menjar i anar rentant-li en este sabó que et dono això, i sí, va traure a llum, que és el germà 2 anys més gran que jo. I és clar, després, mira, ja quan se va casar amb la de Batea per tercer cop, els va replegar tots i vam formar una família i vam viure aquí. Va arreglar esta caseta més bé, una altra d'això, i aquí davant era el corral del bestiar que tenia. Això és desastres que passen a una família, quan tens família i se mor la dona i que deixes crios i després per aquí i per allà, és una mateixa tot això. I això, desgraciat, el que s'hi troba que no es passa això. I son pare tenia ramat de què era? De cabres. Cabres i ovelles o només? No, cabres era més que res. I després ell aquí va fer de carnisseria i tot, el pare aquí. Tenia aquí la carnisseria. Aquí va fer de carnisseria, jo vaig fer de sabater aquí. Tenia, esta finestreta la vaig fer obrir jo, que aquí tenia escaparat jo. Després, quan me'n vaig anar, vaig posar esta reixa i això, i tenia una vidriera, jo fent de sabater, vaig anar a Barcelona, vaig contractar en una casa, venia sabates de dona, d'home i de crió. I vostè, continuant així la història, son pare va muntar la carnisseria aquí. Sí, primer moment aquí. Vostè la recorda del seu record? I tant. Érem petits que anàvem al Matadero, que el Matadero estava on està a l'Ajuntament, i a la costa, a la mateixa costa, l'entrés de l'Ajuntament, no, la porteta que hi ha al costat, allò era el Matadero, perquè allò era el castell, era la presó de
d'antanyo, diguéssim. I allí està el matadero, i allí mataven els bens i tot això. Jo, de matí, crios menuts així, que devien tindre, no sé, 10 o 11 anys, doncs anaves allí i va baixar perquè venien les dones. Escolta, me guardaràs sang, guarda'm 2 madeixetes una mica entremig per esmorzar i tot això. Ja et portaven les dones, portaven el plat a les carnisseres perquè li poses menudància i tot això pels esmorzars pels homes. I nosaltres anàvem allà dalt, mon germà ja li ajudava al pare també, i després ja mon germà era gran, anava al bestiar amb ell, i en fi, les coses van ampliant, i així vam estar, fins que ja de gran i això ja van començar... I sí que son pare va tenir tota la vida carnisseria? Pues quasi sempre, perquè d'aquí que va tindre la carnisseria, ja quan se va casar amb la dona de Batea, va fer la carnisseria, i d'aquí, al cap d'anys, això, on està la d'això d'aquí, de la plaça, està la carnisseria que diuen de Pachero. I la carnisseria aquella de Pachero, pues, estos que Pachero vivia aquí, esta casa al costat era de Pachero, i estos se'n va anar, si va fer fortuna, èquits, això és a part. Se'n va anar cap a Barcelona, i ell en seguida va agafar el pare i li diu, escolta, tu, Antonal, que saps el que és la carnisseria, t'has de quedar a la carnisseria que nosaltres marxem a Barcelona. Bueno, va anar, i a la plaça, el que és ara el del Gravat, que allò era barberia i no sé què, que van fer carnisseria a Pachero, s'ho va quedar el pare, ja, i després allí van fer carnisseria una miqueta més desenvolta que no aquí. Però que ell se pensava que se n'anava a Barcelona, i a Barcelona, pues, lligaven els gossos, són llenguanisses, m'entens? Això del Pacheco? Això de Pachero, sí. I si després hi va anar a Barcelona perquè X tenia cèntims, el que sigués, a Barcelona se pensava que arriba ell a Barcelona, el matadero de Barcelona seria cosa de mans d'ell. I qui no té recursos, va tindre que tornar a pujar. I quan va pujar, ja li va demanar la carència al meu pare, i després el meu pare, quan van comprar la caseta esta d'aquí, que ara està en el bar este, això era carnisseria, no sé si ho heu conegut vosaltres. Sí, jo no, però ja ho he sentit a parlar. Aquí van fer la carnisseria que d'una caseta ne van comprar una altra, i n'hi ha allí 2 o 3 o 4 casetes, casetes de les d'antes, ne van fer tot una, i és quan van fer la carnisseria allí, i va seguir encara el pare en carnisseria, fins que va poder, comprant bestiar i mon germà el bestiar i tot això, després se van fer la casa amb ma germana allí, i allí van fer baix com a corrals i es crien, i en fi, ja la història ja, això és a part. Molt bé. Així que vostè torna, quan son pare se casa per tercera vegada, amb la de Batea, viuen aquí en aquesta caseta. Sí. I vostè va a escola, aquí al poble? Sí, jo... Quants anys devia de tindre quan va tornar vostè ja aquí, que vivia amb son pare? Jo aquí, quan vaig tornar, la mare, que va morir la mare, jo tenia 4 anys, després me va prendre la padrina a Reus, que em va passar això, i entre pitos i flautes i de tot, el que menys 10 anys devia tindre ja després, ja. Els 10 anys ja és quan vaig anar aquí a col·legi, i com que jo no podia fer altra cosa, no podia anar com un germà al bestiar, perquè mon germà ja no va poder anar a escola, perquè després una vegada s'havia lligat les espardenyes a treballar amb el pare, l'un d'una cosa, l'altre una altra, i això a col·legi era una història d'anar a col·legi. Però jo, com que no caminava una mica malament, després encara on he d'anar a la terra. I anava a col·legi. I aquí, mira, vaig anar a col·legi fins als 14 anys. Molt bé. Aquí. I després?
Després ja és quan, anant a col·legi, és quan ens vam aficionar una mica, que es van fer els ponts d'aquí de matar los ponts estos del tren, lo del Sol de l'Horta, lo del Cap de l'Horta, lo de Llentic, Sot i tot això. Estos ponts se van fer que eren tots de ferro, estos ponts. I després se van fer d'obra, que és conforme estan avui, després eren tots ponts de ferro, i va vindre gent de fora per treballar en això. I un dels homes que van vindre era algo músic, sabia de música o algo, i treballava aquí. I això va haver de fer algun comentari de que sabia de música i tot això, un tal de Coso, que vivia aquí, que aquell era un home ja en estudis i de tot este Coso, música i tot això, diu, doncs miram d'agarrar nois, els ensenyes, a veure si fem alguna cosa. I sí, m'ho van dir això, diu, doncs sí. Anava a estudi i vaig anar, que aquest home després vivia al carrer del Sol de Vila, i ens va fer comprar un mètode de solfeig, per aprendre el solfeig. I sí, vam estar aquí, jo, mare meva. Jo, afició, quan començava una cosa, ho feia en afició i m'agradava i vaig dependre. I com que em va agafar bastants, per cert, ja, pobrets, ja han mort. Sí, digue'm. Pues ell ja en va agafar uns quants i jo vam deixar, però al cap de 4 dies de que ja sabíem alguna cosa, solfejar alguna cosa, ja va engrescar en ell. Diu, escolta, per què no els compres instruments i fem una orquestra? Collons. I com que era un home de molt coneixement, i el senyor Coso, que ja treballava a l'Ajuntament, i era un home en molts estudis i sabia de què anava la cosa, agafa i se'n va per casa Saragossa i porta 3 o 4 o 5 instruments. A mi em van donar un clarinet, un altre un saxofon, tal que li diuen Sebastianet aquí, després un altre José, un altre saxofon, un germà des de Coso li va donar la trompeta, un altre que li diuen Gatano, aquell trompon de vares, i després un que li diuen lo Sant, del Sant, aquell li van fer la bateria, i van formar una orquestra, m'entens? Però vam veure que era un home que sí, ganes de fer alguna cosa, però qui no en sap més no passa més, i ell havia d'anar tots els dies a treballar. Va ser una cosa de carambola. Però este Coso s'ho van prendre en puntet, això. I quan aquell va marxar, va agafar a Flix, va fer vindre un director, senyor tal Batiste, un tal Batiste, no sé com dir, que aquell era un músic ja, a Flix hi havia una senyora orquestra de fàbula, i aquell home venia els dissabtes en el tren, se quedava aquí, i després ja, quan sortíem de col·legi, perquè tot això solfeig això, quan anàvem a col·legi, ens va fer comprar instruments, anar a col·legi, que seria als 14 anys, perquè als 14 anys ja havies de sortir a col·legi, i els altres n'hi havia potser més grans. I ja va sortir, i després va vindre ell, i aquell, cada dissabte que veníem, ens prepara en llapis una peça, mi casita de paper. La va apuntar ell, el primer que vam després. Esta mi casita de paper, i bueno, i així vam anar fent, i després vam arribar a tocar la professor, però ell, T'han parlat fins aquí. per fer-nos tocar la professor, va vindre ell, que era un senyor músic, molt bé, va vindre el senyor Alabart, que era el director de l'orquestra de Flix, i després el de la bateria, i va fer una orquestra fabulosa, i vam tocar a la professor passant per Tomeu, i a la plaça i a tot arreu. I així anava. Vam anar seguint i va tirar endavant, i després quan va acabar el cap d'anys i això que vam estar així,
Jo em vaig fer, un marxava, l'altre d'això, jo vaig prendre i m'agradava, nois, tal Germanet, li ensenyava jo solfa també, i va arribar tocant jo, aquell noi. Després d'altres nois, i jo em vaig tindre aquí a casa ensenyant, el que menys de 3, 4 o 5, i tots van arribar tocant jo. Germanet, tocava el saxo primer. Jo després d'això vaig tindre el tenor, me van donar. I després els altres, un la trompeta, l'altre d'això, i ens anava donant classe i anar tocant en altres. Fins que va arribar un dia que un cunyat d'ella i d'això van vindre i sempre venien al casar jo en ella. Ella era d'Arnes, però... Sí, com se diu la seva dona? Era d'Arnes, però vivia a Saragossa. I de Saragossa, com que tenia família aquí... Estava aquí servint o alguna cosa? A on? A Saragossa? No, ella era d'Arnes, però tenia família a Saragossa i a Saragossa treballaven uns tios que era sastre i el tenien, mira, a canvi del menjar tenien una xiqueta que li ensenyaven, i així va estar bastants anys. I com que tenia família aquí, de Cals Nicàsios i això, venien sus pares i iaios, se parlaven, i un de festes mos vam veure, mos vam conèixer i patapós. I aquí ha començat la història del matrimoni. Com se diu la seva dona? Rosita Gil. Hi ha molts Gils a Arnes. Què? I Rosita, Gil, n'hi ha... trau-me la botelleta d'aigua, vols? Molt bé, doncs m'estava explicant com va anar més lo de l'orquestra. I llavors què tocaven? Feien concerts per al poble o també anaven per... No, bueno, aquí quan venien les festes, tocaven a festes i si bé portaven orquestra a l'Ajuntament o arribar a Sant Miquel, tocàvem a la societat, a dalt, els 2 o 3 dies d'això, i després cada diumenge fem ball naltros. Bé, tots arreglarem. Porta'm l'aigua, la botelleta d'aigua. I fem ball naltros tots els diumenges, després ja. I vam arribar un moment que el ball ja el portàvem en compte nostra ja. Jo, entre... Perquè jo, després de tot, he estat molt aficionat a tot el que m'has dit. Sí. He tingut noi i noia. La noia ja em té 55 anys. Com se diu la seva filla? Rosa Maria Cubeles Gil. I després vaig tindre, que té 55 anys, ja fixa't, i tinc un noi que li diuen Miguel Ángel Cubeles Gil, també. I ell ja, la noia... I quants té, un fill? Doncs el noi no se porten de 8 mesos d'un a l'altre. És a dir, que si ella en té 55, ell estarà als 40, 55, 53 o 53 i alguna cosa, 54. La noia a col·legi, quan va marxar d'aquí, perquè devia tindre uns 9 o 10 anys. 9 anys, als 10 no hi arribava. I el noi ne tenia 8 i alguna, que per cert van prendre la primera comunió a Tortosa ells ja. Perquè vostè, continuant la seva trajectòria de vida, quan se va acabar l'estudi, van continuar estudiant música o ja no van estudiar més? No, jo vaig acabar l'amistat en tots, perquè al vindre un cunyat i diu, què heu de fer aquí, desgraciats? El pobre, si no teniu porvenir de res, diu, tens 2 nois, i aquí venia el cunyat, la germana d'ella, de la dona, i el cunyat, que era viatjant de Calema, ell, diu, aquí, cony, diu, és que tu pots estar bé, diu, però és que el porvenir dels fills, el dia de demà, quin porvenir tenen? Sí.
quin porvenir tenen. Ells estaven a Tortosa, o com? No, estàvem aquí. No, però tot això. Ells sí, ells vivien a Tortosa. El germà de la seva dona. Vivien a Tortosa, sí. I a l'últim tant me vam aixecar, que dic, bueno, escolta, dic, no és allò de dir, pues, un marxe, i et col·loques aquí i el primer dia que arribes ja tens un jornal, tens un d'això, i ja pots viure, ja disposes pel gasto que puguis tindre, però jo no, perquè jo anar a Tortosa, li diem els camins, dic, el primer que he de fer és buscar un local, posar-me a treballar, obrir-me una clientela. No, això ja ve, l'altre ja vindrà, això ja vindrà tranquil. O collons, tranquil, però... Diu, tu no patisques. Diu que la manutenció teua i la de la dona i hasta que tu agarres feina, aquí estic jo. I me va descartar. El de aquestes coses no podia contradir-li. Marxar jo per allà baix i vaig tindre que enfadar mentre els que tocàvem a l'orquestra. Vaig vindre aquí i no em giré ningú caralla. Me se van enfadar que jo ja ho sabia, que marxaria i que els vaig deixar abandonats i que jo amunt i jo que avall. Dic, xiquets, no n'hi ha pa tant, I es van espavilant. Vostè quants anys tindria? Qui jo? Doncs mira, la meva filla té 55 anys fets ja i va marxar d'aquí, que en tenia uns 10, no els ve com 9 i pico en tenia. Com que mira tu, 40 i tants anys fa que estem allà baix. I la noia, doncs allí va començar a col·legi, i el meu noi també. Ella va anar a classe fins als 14 anys, i el noi va seguir, me'l van demanar i no el vaig voler deixar per un taller de mecànics que hi havia a davant de casa, no el vaig voler deixar perquè em fa prou falta a mi, perquè per les tardes li agradava estudiar i pel matí anava a classe ja dels 14 anys per davant, però després m'interessava a mi per ajudar-me a casa. Però aquell que jo vull anar a Barcelona, jo vull anar per estudiar, que li agrada idiomes, dic, marxa. Dic, però ten en compte que si vols marxar, dic, jo aquí et faré tot el que puguis. Li tenia el llibre d'oberta. En algo d'ahorros, que per ell ja estava bé. Diu, no, papa, diu, jo si me'n vaig per a Barcelona a estudiar, després ja tenia ell, pues, diria, de 7 o de 8 anys ja era gran d'això. Diu, jo si vaig a Barcelona a estudiar el que sigui, el primer que faré és buscar feina. I m'he de posar-me a treballar per mantindre'm jo, el pis, i després, si puc estudiar alguna cosa. I li agrada estudiar idiomes. Tant va ser que va estar uns anys allí estudiant idiomes i tot això, i treballant, que va agafar una casa, que va ser tonto que se l'hagués pogut. Aquell home era gallego, un sabater, per cert, va trobar feina, de sabater. Sí li va servir l'ofici familiar? Allò ho va fer, però aquell home li deia, no marxos, Miquel, que aquell home tenia una filla sol. I li va prendre tant carinyo i va veure de la manera que treballava i tot això, que necessitava una persona, aquell home. I li pagava molt bé i de tot. No marxes, que te vull, i això, dins de 4 dies serà teu. Diu, mira, jo l'ofici ja el sé i el tinc oblidat. Diu, jo m'agrada estudiar idiomes. Tant va ser estudiar idiomes, que es van capritxar en la professora, que era inglesa. Era inglesa. Està aquella noia havia voltat tot el món, ja. Són pares inglesos, bona casa i de tot. I ella, com que havia voltat tant, i allí van pensar en fotre el camp, que van vindre a casa, a Tortosa, els dos, i allí a Tortosa va ser el moment que jo em jubilava. Diu, papa, diu, havíem pensat, diu, com que vostè es jubile, si jo m'agafo el taller de vostè, i ella ja, en l'ofici que té, que s'obriren d'això, ella en seguida va trobar feina
i després en posta se van buscar una d'això, una altra noia que era anglesa també, amiga, van comprar uns baixos, van obrir una acadèmia i la parròquia que van agafar. Cotxe un, cotxe l'altre. Sí, va tornar als orígens. Sí, sí, i allí li va néixer un noi, que el noi este, molt guapo. Però en la mala folla, ella tenia família a Nova Zelanda i tenia família allí. No sé què els va passar a la família aquella, els va pegar per vindre un dia a passar un mes o per ahí, per Espanya. I al vindre a passar per Espanya, quin encert, baixen del barco i tot això, a Barcelona lloguen un cotxe per passejar per Espanya i tot això. Baixar del barco i llogar un cotxe al mateix aeroport, van per dins i tot això, hi ha gent lista al món que els localitzen no sé com i diu, mira, no sé, vostè té la roda pinxada aquí. Uns tios. Oi, el primer viatge que està en Espanya, inglesos de Nova Zelanda que van vindre, inglesos, no s'entenien i, sin embargo, ells s'entenien. És que diràs que pareix mentira les coses del món, com s'arreglen. Jo, arreglar, n'any 2 o 3, nosotros ayudar, usted tranquilo. No, ell va obrir el capot, va treure la roda, perquè de recanvi això, li canvien la roda i tots estaven allí. I la seva dona també està allí mirant, mentre està ell mirant un per darrere, va i li netegen el cotxe. Passaport, targetes que portaven d'una cosa, targetes d'una altra i de tot, lo van llimplar. L'assumpte és que, bueno, pel que li van fer tot això, diu ella rai, perquè ella era una dona que allí treballava en les oficines d'això de passaports i tot això a Nova Zelanda i a Anglaterra. Tenia molta amistat en el trànsit este. Me costarà, diu, però jo ja ho solventaré, sí, el que va tardar potser 15 dies, un mes, a resoldre. I això van estar ells a casa amb un fill. Una gent... Bé, de tot això, una vegada estaven a Xina, ja van marxar i nosaltres tots molt contents, molt de tot. Jo li vaig dir, Miquel, la vinguda de tons parents d'ella, si la teva marxa. Calla, papa, que estàs boig, què coses de dir, no sé què, no sé quanto. No va tardar ni un mes, me ve, que ja estàvem a Tortosa després, me ve, ella i ell, faena que tenia, li vaig donar tot el que jo tenia, i és el que us he explicat antes, aquesta maquinària de tot el que tenia, i tenia dos pisos, un per treballar i l'altre per almacén de calcer que venia de nou i de tot. Dic, doncs té, fill, tot això per tu. Ja que em jubilo, me van pagar el viatge, vam anar a Mallorca, ella i jo, i ells se van quedar allí. Al cap d'un any o 2 anys que d'això van tindre família i després ja va vindre el traslado d'això. Diu, papa, ho sento, diu, per mon anem a Nova Zelanda. Ai, vostè ja va tindre ahir... No, jo al veure vindre la seva família, una gent fabulosa, molt bona gent, molt de tot, però voltes del món i tot això. Total que està a Nova Zelanda, son fill. Sí, i allí van tindre bessonada. I el noi que van marxar d'aquí, que tenia 4 anyets, va néixer aquí, ara en té de 9. Un xiquet fabulós. Jo, després, al marxar ell, me vaig entusiasmar ma filla em va començar, diu, papa, per què no et compres un ordenador? I així, diu, podrem parlar en Miquel, des d'allí, per internet i tot això. Dic, bueno, comprar un ordenador és lo de menys. Dic, i qui m'ensenyarà? Diu, no patisques. Diu, entre jo, el gendre i el noi que tenia, Ricard, lo posem al corrent. Tu m'has ensenyat alguna cosa? No.
S'ensenya vostè sol o què? Jo me va dir ella, diu, papa, diu, a tal puesto a Roquetes, diu, hi ha un senyor professor, diu que jo he anat perquè em poso més al corrent per la botiga, perquè ella té 3 botigues a Tortosa. Els llibres li encanten. I a mi em va enfocar tant en llibres. Té una llibreria que es va quedar ella a treballar dels 14 anys, una llibreria que era de 3 generacions, tal Viladric. Sí, Viladric, sí. Doncs, bueno, quan va faltar d'això, el fill era més jove que ella, el de Viladric, però que ell també no li anava i tot això, i diu, saps què? Li veig que hi ha molta feina i de tot, perquè en ella, ma filla, Rosa, s'ha d'anar a Barcelona perquè hi ha una d'això de fira de llibres i mostres, i Rosa i una altra els donava quartos per a Barcelona. Rosa, mira que a València s'ha d'anar perquè fan una d'això de llibres, Rosa i l'altra oficinista per a Barcelona. Rosa era petiteta, i és encara, i l'altra, l'oficinista, una xicota alta, tipus i de tot, i quan la veien, tots li paraven a ella, diu, no, diu, a mi no em pareceu, diu, és esta la que heu de tractar, tots en ma filla. I el dia ell que plegava, diu, doncs jo, la van anar a buscar diversos botiguers. Diu, no, jo estic en els llibres i no vull saber res més. Se va quedar d'això entre ella i una altra. I després, ell, el noi que us va decidir això, va dir, diu, si em deixeu entrar, jo us donaré el nom de Viladric. Molt bé. I ell els va donar tots els restos que van quedar a la botiga. Sí, ja lo coneixia. I aquesta història ja l'he viscuda jo. Doncs, diu, va donar i per això ell, i diuen la llibreria, la 2 de Viladric. Sí. Sí, i així no mira. I jo, doncs mira, ja... És que li volia preguntar, i vostè com va ser que va començar a fer de sabater? Oi, perquè vostè ens havíem quedat que aprena música, acaba l'escola i després que acaba l'escola què fa? Sí, doncs jo estava cansat d'anar a Barcelona, que tenim família, a Reus, que tenia la padrina, i un viatge i, escolta, voldria, per a veure si podia treballar en alguna cosa, dic, perquè jo me faré gran i si jo sabia que el pare havia de viure tota la vida, jo no aniria ni em casaria, jo seria la mar de feliç, és el meu pare, perquè jo anava a treballar amb el pare a la vinya i a la terra i de tot, i fer el que podia. Però a l'arrimo d'ell, bé, dic, però el dia que el pare falto, jo no podré subministrar, dic, què he de passar jo? És quan pensava, anava a un viatge a Barcelona, l'altre a Reus, en la família, home, buscar-me una mica de feina. Xiquet, és que estan molt difícils les faenes, que no, i que amunt, que avall, que no, que no. Com que a l'últim dels viatges ja vaig vindre, estava el pare al mas, i quan vaig vindre tota la setmana, i la madrastra va dir, mira, tens una carta de Reus. Dic, sí, com, una alegria. I la llegeixo i em diu, si vols treballar de sabater, me di la carta, diu, pots baixar com vulguis. No, se va posar un cor així de gran. Jo hi vaig anar. Un familiar seu? La meva padrina, la que em va arreplegar quan me va passar que va morir la mare, em va arreplegar ella, i allí a casa seva me va passar lo de la cama, tota a casa d'ella. Jo després em vaig posar content, dic, ja tinc feina, dic, ara ja. Jo tot content, i trocava la música i de tot, i en el saxofon, i música, dic, jo arribaré allí, en feina buscada, i després l'ofici, dic, en qualsevol puesto jo m'intercalaré, i músic, i ja em via el rei del món, me via jo, el rei del món. El que n'hi ha de passar n'hi passa més que un carro. Jo he carregat la maleta de la música, la del saxofon, la maleta de la roba, després una altra que no cabia, tot carregat. Arribo en el tren a Reus i quan baixo del tren a Reus, bueno, altres coses. La meva padrina tenia una noia que era
2 anys més gran que jo. Una noia... Que era cosina de vostè. Sí, la padrina era cosina meva i tot, i la noia aquella, doncs fixa't, parents i de tot. Però quan hi vaig anar jo, fer 1 mes i pico que s'havia mort sa filla. Jo tenia, després de 8 anys, quan vaig anar allí, i sa filla tenia 2 anys més que jo, que en tenia 20. Fixa't tu, un matrimoni en una filla de 20 anys i al perdre-la, la padrina, quan me va veure baixar del tren, tan carregat de fato i tot això, on vas en totes aquestes maletes i tot això? Jo t'he dit a dependre de sabater. No, padrina, la carta diu, si vull treballar de sabater, bueno, és igual una cosa que una altra, diu, no és igual, perquè de dependre a treballar, vol dir que treballar ja tinc feina segura, i de dependre és una altra cosa. És igual, aquí dependre i per a casa teva. Me va caure tot el salt a damunt. Si jo després puc tornar a agafar el tren i anar-me'n per al poble, aquí me n'en torno. Però, bueno, el que Dios quiera serà, davant va. Allí mateix, en l'amo que vaig començar a treballar de sabater, i al costat hi havia un home que era un professor i tocava una orquestra, un conjunt. En aquell, quan me'n vaig anar, dic, vols comprar-me el saxofon? Me cal que estic portal. Vaig vendre el saxofon en aquell dia. I vaig arribar aquí i em vaig tornar a enxufar la música. I quants anys tenia quan va tornar? Vaig estar a Reus. Si vaig marxar als de 8 anys, vaig estar allí 2 o 3 mesos, no hi vaig estar més. I en això va ser prou per a dependre? I escolta, t'espavilaràs, fem el que volíem, i aquí baix... No se podia quedar més per a dependre o ja ho havia de pres tot? Mira, anar a casa d'altre que no pagues, és diferent quan va en un puesto, entres a una casa de lloguer i busques i pagues el que sigui, pots estar el temps que vulguis, però estava que la padrina me donaven de menjar. I saps què em va dir, que em va ensenyar de sabater? El que m'ha ensenyat, diu, jo t'ensenyaré l'ofici, però ten en compte que no cobraràs ni 5. Això li dius a un noi de 8 anys, que jo en seguida vaig agarrar amistats per allí, en amics i tot això. Per cert, n'hi havia un sabater que a hores superflues me n'anava a treballar en l'altre sabater i a hores que no se n'enterés, perquè si se n'enterés l'amo que estava me fotia al carrer. I és dir, els que passen i en fi. Llavors va tornar al poble? Torno al poble i... 3 mesos va estar allí i ja va tornar? Ja no, allí ja no hi vaig poder estar més i, sin embargo, des d'aquí li vaig demanar al pare, dic, dona'm alguna cosa, perquè ja estan allí. M'agradava fumar. Jo, als de 8 anys, davant de l'oncle, que ell fumava caliqueño, mai vaig encendre un cigarro, perquè era molt meticulós, era un noi que no m'agradava adelantar mai d'una cosa. Si l'oncle em deia això, me tenien com un florero, perquè jo també no he estat un noi traspassat, sempre he anat, ai, que no molesta, que no molesta. I així, mira, me tenien d'això, però la vida m'ha set justa. I quan tornes, quan se munta la sabateria? Quan torna al poble, vostè? Sí, doncs mira, a Reus vaig demanar quartos al pare, me'n va donar, vaig comprar materials i això, i me vaig establir aquí, un martellet i d'això, i anava arreglant sabates, des del primer que tenia, unes sabates i l'altre, i vaig anar fent. Quants anys tenia quan se va establir? 18 anys? Sí, vaig anar als de 8 anys, 4 més de 9 anys, ja vaig fer tot això. I després, ja quan vaig anar un viatge a Barcelona, a posar-me en contacte en una casa que venien sabates i tot això, vaig anar i sempre franc jo. Dic, escolta, vaig anar a una casa per Sants, vaig entrar a una casa que em sembla que diuen Cal Iglesias, a Sants, una casa que era molt important a Barcelona, però tenien moltes sucursals per Barcelona. I em va pegar per entrar allí.
vaig preguntar, vaig treure l'excusa per comprar unes sabatetes per la noia, perquè la noia devia tindre després un anyet, un any i mig. Vaig treure aquesta excusa per això. I dic, no compraria, no vendrien unes sabates per una xiqueta així, tal i tal. Diu, home, sí, mira si n'hi ha aquí. Jo després vaig ser franc i li vaig dir que és que no vinc solament per les sabates. Vinc perquè jo treballo en un aspe, soc això i allò, i voldria començar, li vaig explicar el que jo voldria fer, a vendre alguna sabata o alguna cosa dins de l'ofici de reparació. Diu, molt bé, molt bé. I resulta que l'amo d'aquella sabateria, que ha passat Gonzalo, era en família. I vivien al mateix carrer, allí me vaig voler posar això. I això m'ho va dir l'amo, una volta vam quedar concrets, i diu, així què vols? No sé si vaig agarrar 2 parells o 3 de dona i 2 parells d'home, del que es portava. I aquell home va ser franc i em va dir, diu, tu tens cotxe? Dic, no senyor, no. Quina llàstima. Diu, si tu tinguessis cotxe, diu, entra aquí dins i t'ensenyaré el que és una sabateria. Me va fer entrar dins al fons de la d'això, hi havia una sala gran allí, i escolta, allí sabates d'home, de dona, de crio i de tot amuntonat, com un munt de fem. Diu, tria tot això, no sé si em va dir a 40 o a 50 cèntims, igual la d'home que de dona i de tot. Estàs perforat de diners, diu. Sí, però si no tinc furgona, diu, llàstima, diu, perquè en una furgona te carregues d'això i anar voltant pels pobles a fer diners. Diu, doncs, bueno, és igual. I a mi em van tirar el cello després ja, quan treballava així, diu, Àngel, diu, tu no faràs mai res. Tu estàs dedicat a ser un miserable. I així naixer tot. Sí. Així que va continuar la sabateria, però també feia venda, vostè. Doncs després sí, me vaig posar aquí. Després vaig plegar d'aquí, em vaig posar davant de Cal Gravat. Davant del Gravat vaig obrir aquella casa que va ser pel que era la filla d'enfrente, al costat del bar del Gravat, i enfrente, no sé com els diuen aquella gent. Allí vaig obrir una finestra i tot, i allí venia sabates. Quants anys tenia quan se va casar vostè? Jo quan me vaig casar? Sí, va ordenar un poc. Doncs no ho sé, quasi. Quants anys tenia vostè? 30 o...? No. Estaria als 28, 27 o 28 anys. Perquè la filla la van tenir de seguida? Sí. Doncs si la filla té 55 anys, doncs farà 56 o 57, que se van casar. Sí, clar. És que ara estàs ja, potser estic una miqueta calent ja, de massa parlar, i quasi ho hauríem de dir, ja està ja. A veure, parem un moment. Perquè tot això ja no. Un tal Valero, de Caspe, em va dir que és el que em va tirar la sentència, aquest tal Valero. Li comprava el material a ell, a goma, a cuero i de tot el que em feia falta, claus i de tot. I aquell me va dir, diu, escolta, diu, fem una cosa. Diu, tu busca't un local més gran del que tens. Perquè això està bé, però si busques un local gran, diu, jo te l'ampliaré de gèneres d'electrodomèstics. Làmpares, cuines, neveres, però si no gastes ningú al poble de neveres ni cuines, mare meva, aquells anys enrere. Diu, és igual, diu, ja ho tindràs. Diu, tu no has de pagar res, jo t'ampliaré la botiga i tu treballa. Que vens una cosa que sigui, a partir a mitges pels dos. Tu pagaràs el local i res més, i el que vagis venent, jo et dono el tant per cent del que et toca i ja està. Dic, escolta, deixa'm dormir tranquil, no em fico en complicacions. Àngel diu, perdona que t'ho diga, diu, però tu seràs desgraciat tota la vida.
perquè ell, Valero, dic qui és, aquell home diu, jo vaig vindre a Caspe quan la guerra. Diu, vaig començar a treballar en un potet d'aixòs en foc i anava pels carrers, s'estanya, pucheros, caceroles, topins i de tot, estanyant. I allí a Caspe va fer el servici militar i allí es va casar. I aquell home baixava per aquí en un aspe, venent a les botigues, si volien comprar cassoles, volien comprar plats, volien comprar això, d'aquí baixaven la ruta i quan era el correu, agarrava el correu i se n'anava a Faió. I allí feia el mateix. I en l'altre correu que pujava per a Caspe, encarregava el que havia venut en un aspe allí i la setmana que ve ho portava a vendre. I així es va fer una botiga ell. Expliquem un poc, quan vostè feia de sabater, i els ferraments que necessites. Què te va faltar? Un martell? Sí, el martell, el peu i després jo El peu què és? El mollo? peu de posat als ginolls, el que jo ja no em vaig fer perquè me'l vaig posar en un piló alt i treballava dret, va picar damunt les sabates i van clavar els claus i això. I després la màquina de cosir, em vaig comprar una màquina de cosir allà. Després a Barcelona em vaig anar a comprar un motor finissaje, que ja tenia un motor que allí també vaig agarrar mal als pulmons per no tindre d'això. Al polir les sabates, les soles de les sabates, allò feia pols, perquè és un motor elèctric. Què va passar? En la màquina... Ahir estava a Tortosa? A Tortosa, això, a Tortosa, ja. Una màquina polidora, que fes bastant servicis, netejar les sabates, donar brillo, rascar les soles de les sabates, si has de pegar després posar les soles o les mitges soles, això ho havies de rascar i fotis pols. I això, doncs, escolta, jo vaig quedar molt perjudicat dels pulmons, que encara estic ara. Que anava al metge i diu que tu ets molt fumador. Dic, sí. Dic, però jo soc fumador de pataquilla. Dic, perquè quan me sembla fumo i quan me sembla no fumo. Diu, doncs com és això? Diu, de què treballes? Dic, de sabater. Sabater, diu, i què maquinària tens? Dic, un motor de finissaje. No cal que digui res més. Dic, i per què no treballes? Diu, en una careta. Dic, perquè no sé, no la trobo en falta ni res. Diu, doncs fes el favor d'avui per davant. Però ja me va fer comprar una careta i treballava en careta, però després ja no em servia per res perquè ja estava ple de dins. I el metge aquell jo em va dir, tens un recuerdo per tota la vida. I així n'està. I ara, mira, estic per aquí, polvets no em refreda, perquè quan me refredo fa 2 anys que pujo per festes i no puc acabar d'arribar a festes. Si em refredo una mica i de marxar per allà baix, ja m'ingressen al d'això, allí bombones d'oxígeno, sang i tot això, perquè tinc una sang que no em fa plaquetes i, en fi, és desastres. A part d'arreglar sabates també n'he feia? Sí, me n'he fet, jo me n'he fet a mi, d'home i tenia ormes i cortes, me'ls feia jo, comprava cortes a les cases de cortidos i fes de tot això. I ne feia vostè d'home i de dona? Sí, sí. I anava seguint alguna moda o...? No, el que més feia era sandàlies, de tipus sandàlia, per treballar. Sola de goma, en careta i talonera darrere, i després per noes i per tot això, i n'he fet d'això. Però és sola de goma o són aquestes de roda de camió? Sí, sí, per una goma que és especial ja per soles. Hi ha alguna al poble? Al museu no tenim alguna. Si portarem no m'ho explique. Al museu tenim alguna sandàlia que la sola és de roda. Sí, però jo ja no tinc res de respecte. I al Barques també n'ha fet? A Barques no, perquè hi ha una cosa... Teníem, per cert, un pastor, que li diuen de Fèlix, Fèlix aquell, que un viatge se'n va anar a Saragossa, en la família, una excursió que van haver, va anar a Saragossa, i sempre d'anar a Barques, aquell home. Diu, escolta, ve per tal dia he d'anar a Saragossa, una excursió, esta dona me fa vindre que me maregi, diu. Diu, per què no em fas unes sandàlies? Dic, sí, home, diu, va vindre.
li vaig prendre la medida del peu en llapis i un paper i li vaig fer no sé si eren sandàlies o era un quadrilàtero, perquè uns homes tota la vida pastor, uns peus amples, llargs i de tot, i allò diu, però això, ai, xiquet, que bé que vaig en això, claro, t'he fet a medida. Se'n va anar a Saragossa a una excursió i la dona diu, mira, ja t'apanyaràs. Diu, tu vine quan vulguis, jo me'n vaig pagar a casa a peu. I va baixar a peu de Saragossa, sí. Va baixar a peu i quan va arribar... No, i quan va arribar a casa va arribar en un ramat de bestiar. Feliç este, mare, que té els fills, els pastors estos, un pare, mare meua, que són pastors tots, en set. Però se'n va vindre a peu de Saragossa i va comprar un ramat pel camp. Mare meua, de vinguda. Això anar a Saragossa no vol dir res, perquè el meu pare estava fart d'estar aquí i diu, bé, em vaig dir a comprar 4 caps de bestiar per la carnisseria, perquè ella potser ja no en tenia del seu, i per matar se n'anava des d'aquí per a Caspe, de Caspe a Xiprana, i de Xiprana... A peu, claro, per anar a comprar, i de Xiprana tirava per acá dintre, en pobles, hasta... Jo què em sé, i estava 2 dies o 3 i després comprava en este pastor de tal puesto 4 animals, a l'altre n'hi comprava 2 o 3, a l'altre també. I el pare era una persona que no sabia fer un canut. Però quan arribava aquí, el primer que em deia, Àngel, he comprat això, a tal preu, este a tal altre, després tants de tal altre. Diu, mira'm a veure quan puja això. Jo, no molt, però en sabia alguna cosa de números. I li deia, puja tant, jo ho sabia ja. Venint ell en el cap, ho portava tot calculat. De cap, jo no en tenia gens de memòria, perquè la confiança, llapis i això ho feia, però ell, de venint el que no d'això, tenen més memòria esta persona que no sap escriure ni jo, ni fer res, que no els que sabem escriure. Perquè el que sabem escriure te refies del que apuntes i tot això, i ells no, doncs... I per què no agafaven el tren? Per a marxar a Saragossa? Collons, perquè anaven, per anar a Saragossa, perquè anaven en un autocar, van marxar en autocar. No, però dic que és un pare. El pare, doncs que des d'aquí passava per Favara. De Favara se n'anava... Per què no agafava el tren? Perquè en el tren no trobaves els pastors al puesto que ells volien i quan anaven d'un puesto a l'altre sabien que a tal hora fulano estava a tal corral que tenia bestiar, a Maella que n'hi havia un altre que tenia tant cabrits, a Massalió n'hi havia un altre que també és pastor i tancava a tal puesto i a tal altre i així anava pujant i anaven d'això. Parlen en l'altre, escolta, doncs mira, 4 corders, 2 d'això, i arribava ell no pagava res a ningú ell. Mai, perquè la paraula d'un pastor era donar-se la mà. Hasta quan vindràs? Quan podré, posau, marxa. I quan d'això anava a pagar i després tornava a comprar. La confiança de després, el treball d'ells era este. El pare és una mare meua. I en fi. A vostè li pagaven les sabates quan les agafaven, no? Sí, i estem allí en què he tingut una noteta d'una que li vaig fer una reparació i no m'ha pagat. Ja mort i tot, que Déu la tingui al cel. Sí, home, anàvem pagant i que no tenies una llibreta, anaves apuntant, perquè després aquí hi havia molt costum, allà baix ja no. I porta vostè alguna sabata de les que feia vostè? Tot el que porto jo. El que porta vostè és de vostè, però Sí. són adaptades, no? No, són adaptades, però estes me'ls he forrat jo, que si no, mon fill se'n va fer unes i els anys que fa que tinc jo això, estes sandàlies, això farà, pues, igual farà... Vostè se les va comprar i se les va adaptar. Me'ls vaig comprar, això era finet, una pelleta fineta, lluenta. Jo vaig agafar i els vaig forrar de dins, li vaig donar una pell més forta i després la sola me la vaig ficar jo i després l'alce m'ho he tingut que anar fent jo i així ne tinc 3 o 4 parells, però avui ja, una volta acaba això, que un caixonet que em porten allà al cel. Entens? Si em deixen entrar, si no em deixen entrar, que em foten a la foguera. No, que pot trobar una 3.
he de dir. I escolta, i això de l'orquestra, tornant a l'altre tema de vostè, antes de vostè s'havia hagut alguna altra banda de música o orquestra aquí al poble? No veia, no res. Que sàpiga vostè van ser els primers? Sí, sí. I l'orquestra va continuar quan vostè va marxar o van plegar? No, perquè es van anar desfent, van formar conjunts, en un o dos, José Heret, el Floro i un d'aixòs, van fer un conjunt que anaven per aquí, per allà, però hi ha desavinences. Jo no sé, no és que tinguessin mala d'aixòs, però els controlava tots, perquè una volta va marxar el director, el de Flix, jo no sé, vam prendre el ball en compte nostra i tot això, i a mi em van fer, diu, tu te n'en cuidaràs, perquè teníem un que li diuen el Sevilet, que també ha mort, aquell ho tenim a la porta, i el que fem era per nosaltres, i el que fem d'això, i jo me n'en cuidava al cap del mes, de replegar, de recaudar, li pagàvem al porter, després replegava els diners, s'ha fet tant, he tingut que pagar, societat d'actors, he recibit tantes peces i ho he de pagar i d'això, tant d'això, tant d'allò, això, mos toca a tant cada un del que ha recaudat el porter. Jo me'n cuidava de tot això i al marxar, doncs... Així vostè tota la vida ha sigut músic, fins que va marxar? Dona, fixa't, des dels 14 anys que d'això, fins que vaig marxar, si en tenia 31. I va començar en el clarinet i va continuar? Clarinet, el saxofon, i així que me'l anava a comprar, vaig anar a comprar a Ascó, ne vaig comprar un per mi, el saxo. I després aquell que em va vendre el saxo, diu, és que si no venc tot, li vaig dir a l'altre, a Faneca, que vaig anar amb son pare, va vindre son pare i vam anar a Ascó. Dic, mira, t'agrada este saxofon que m'anava a comprar jo? Diu, doncs pel noi, diu, sí, però aquellò, diu, és que si no es queda el clarinet, no vull vendre el saxofon. Dic, doncs si tu et quedes el saxofon, jo em quedaré el clarinet. Sol perquè es quedés, jo ja el tenia en saxofon. I després vaig comprar-li un altre, el tercer, i vaig arribar a Tortosa, quan vam acabar que vaig marxar, Estefànica em va demanar, Àngel, per què no em ven el saxofon? Dic, no te'l vendré, has de baixar i te'l donaré, però en condicions que si no el portes a arreglar, no el faràs sonar. Perquè fer 2 o 3 anys o més, les sapatilles s'havien ressecat i de tot, estaven desfetes, jo el tenia allí d'això, però com que no el vaig fer servir... I tocaven també pels pobles de la vora o només van tocar aquí a... Aquí al poble. I a fora també? Vam sortir també per Favara i després a Faió també vam anar. Sí, mare meva. I cantava? Vam tindre una noia que li dien, la primera, la vocalista, una noia que no sé com li dien. D'aquí del poble? Sí, del Sant, me sembla que era, que era una noia que li van fer un vestit blanc, això me'n recordo, que bevia, sí, que bevia per la vora de l'església, un carrer d'aquells, me sembla que bevia. I després ja d'ella, lo Floro, ja per tonteries que sempre passen en d'això, si va estar un any, no sé, el temps que va estar, no em recordo. Després el Floro, és que també se va posar per cantar, ho vam tindre. I José Heret també cantava bastant bé, que tenia veu i de tot. I, en fi, ja... Quan van començar els components, qui eren? Qui? Quan van començar l'orquestra, com se diuen els components? Ui, mare meva. Doncs mira... La Maria Teresa... Maria Teresa, després Coso, després Gatano... Coso que tocava? Coso, lo de Coso, lo Gatano, que em sembla que diu que s'hi ha mort ara, que estava per Jesús, no estava a Mora, que estava una mica, anàvem d'això, lo té perdut de memòria, això. Gatano que tocava? Gatano que tocava? Gatano tocava el trompón de bares. Coso la trompeta. Sí. Després José Heret tocava també el saxo. Sí. Saxo tercer, jo saxo primer,
i saxo segon i Sebastianet, el saxo, 3 saxos estàvem. I cantant el trombón de barres, coso la trompeta, después Justo, lo de Justo, que estava casat, noi que estava casat en la de que vivia allà a darrere dels estudis, al carrer El Tiro a la Bola, si dona... I que tocava? La bateria. Molt bé. Han dit que era de Sant. No, el del Sant també va tocar el contrabaix, lo del Sant. Justo, està casat en... Nosaltres ens tractàvem de qualsevol manera. A ella li fotíem la de l'Amapola, la seva dona, que no van tindre família. I família d'estos d'aquí baix era ella, que ja falten tots. Vostè guarda alguna foto o alguna cosa d'aquella època? De l'orquestra? Pues si ne troba ens aviseu, el Josep Maria o l'Hipòlit. Ja no sé, potser sí, però mare meva, a l'Ajuntament de peces, de quan tocàvem i tot això, hi ha fotografies per l'Ajuntament. Clar que hi ha fotografies. Jo tinc allà baix fotografies que he tret de jugadors del futbol que segurament quasi han mort tots. I tinc fotografies així que estic allí a veure imatges i fotografies de Nonaspe. I així són les fotografies d'això de l'Ajuntament, m'he sortit total d'això. I la del futbolistes d'allà de l'Ajuntament me va sortir jo que sigui a Garro i la vaig imprimir. Van fer els de l'associació del museu? Posar-les a internet? Sí, i allí n'anava allí. Vostè ha vingut alguna volta a veure el museu? Doncs no. Pues ara vindrà un dia nosaltres. Hasta que un dia ja passarem per aquí i el portarem. Home, jo ja no sé. Oh, sí, però caminar, no em facis caminar així, sentat, i has vist el que xarro massa i tot. Però també tenen cadires. Ja, però hi he d'anar. Això està. I a la Pobla, que heu anat a tocar? També hi ha músics de la Pobla, teníem relació, hem anat a la Pobla també, i els de la Pobla venien molt aquí també. Des que venien molt, los Mare de Déu, i tant, i tant. Sí, per aquí, per allà, i érem uns caps desfets després també. Escolta, mos agradava voltar i sortir de tot. Jo, doncs, mira, en fi, però mira, ja està, escolta, ja. I com us dieu? Teniu un nom, l'orquestra? L'orquestra, la primera em sembla que vam posar... Sí que tenim nom, sí. Primer anàvem en una brusa blau cel, bufada i tot això. I últimament després ens van fer unes jaquetes granate, una jaqueta, granate ja va ser l'últim. Una d'això, orquestra La Sensació, vam ficar un camí, Sensació, i després l'altre vam canviar el nom, perdona, però ja no... Ja tinc el cap fet una cassola. Sí, ara descansem ja. Deixeu-ho estar, ja. Doncs moltes gràcies per tot.